Bé, bona tarda. Què tal? Benvingudes, benvinguts a l'Escola de Pensament, la segona sessió d'aquesta escola. No sé si recordeu aquella escena on Odisseu, Ulisses, va a la cova dels cíclops, vol veure aquests animals estranys, no? Els cíclops, i s'endinsa amb els seus homes a la cova dels cíclops i allà l'enganxa Polifem. Polifem es carrega alguns dels homes d'Odisseu, d'Ulisses, i ell comença a parlar amb ell intentant negociar. I una de les preguntes que li fa Polifem és tu com et dius, no? Quin és el teu nom? I Odisseu li diu, jo em dic ningú. Aquesta resposta serà fonamental per inaugurar un dels espais de l'anonimat, de la possibilitat de l'anonimat no com a no identitat, sinó com a una possibilitat de resistència, perquè si recordeu, després li dona vi, Polifem torna, i en un moment que Polifem ja ha begut vi, amb l'ajuda dels seus homes, Odisseu, Ulisses, li clava en aquest ull central, aquest ull que ho veu tot, un ull que s'assembla molt a l'ull dels dòlars americans, un ull que s'assembla molt al del panòptic, un ull que s'assembla moltíssim al símbol del Tribunal Suprem, que té el mateix ull que Polifem, doncs li clava una branca d'olivera i el deixa sec. Aquí hauria de ser el final d'Odisseu perquè Polifem crida als altres cíclops. Els diu, veniu, que m'han atacat. Però quan els cíclops li demanen qui l'ha atacat, ell crida, m'ha atacat ningú, ningú. I aquest ningú, aquest anonimat, el salva. Hi ha un anonimat, una forma de resistència que ens salva d'aquest ull poderós que ens veu tot. Aquesta forma d'anonimat i altres, com la deriva, i també com l'amagatall, com la disfressa, com el carnaval, són algunes de les qüestions que el nostre convidat d'avui n'ha parlat a llibres com L'Infiltrat. Ens fa especial il·lusió que el Lluís Calvo estigui aquí perquè són temes que ha treballat des de l'assaig però també des de la poesia. Jo citava L'Infiltrat, que té com a subtítol Estratègies d'intrusió, anonimat i resistència, d'això parlarem avui a l'Escola de Pensament, de com resistir aquesta mirada que ho vol capturar tot, aquests dispositius de captura, aquests dispositius que ens estan vigilant constantment. Però també ha parlat, per exemple, de la tradició, un assaig interessantíssim que es diu Els llegats i que us recomano moltíssim. Com deia, en Lluís Calvo no només ha fet assaigs, és narrador, és poeta, trobareu la seva poesia a llibres com Fulgor, L'espai profund, Ancestral, Llum a l'Arsenal, una antologia que recull 30 anys de pràctica poètica, i té 4 novel·les publicades, l'última és L'endemà de tot. I l'últim, que acaba d'arribar i que sembla que no tingui relació, però té relació perquè la natura és una forma també de possible infiltració, és aquest Centaures i Rossinyols que acaba de sortir just ara. Doncs amb la Marina ens preguntàvem si per desobeir l'apocalipsi, quines eren les formes contemporànies de la infiltració. Si podem ser Odisseus avui en dia, si podem detectar ràpidament qui són els nostres cíclops que ens volen capturar, si hi ha alguna manera avui de ser maquis, d'amagar-nos i entrar a l'escena i sortir a l'escena. I per això convidàvem el Lluís Calvo, que porta tota una vida entrant i sortint moltes vegades a través de la paraula. Benvingut, i faria aquesta pregunta perquè jo he començat parlant de l'anonimat com una de les possibilitats, però també em parles de la deriva, del deambular, del caminar, molt relacionat amb la filosofia i amb una altra possibilitat de resistència molt relacionada amb el teatre, que és la disfressa, el transvestisme, fins i tot dius. Benvingut, gràcies per venir. Molt bé, moltes gràcies, Albert. Gràcies, Marina. Gràcies per convidar-me a ser aquí i gràcies a tots vosaltres. Feu molt de goig aquí en aquestes grades. Bé, interrompeu-me totes les vegades que vulgueu, tant vosaltres com els que esteu aquí davant o als costats asseguts, perquè, clar, això que m'has preguntat és quasi una vida, no? I és com una obra de teatre, és una existència. Bé, la tesi de l'Infiltrat, resumint moltíssim, és que efectivament ha d'haver unes formes d'infiltració, d'anonimat,
perquè les batalles a camp obert són molt visibles avui dia. No? Tots ho sabem, estem envoltats de càmeres, les nostres dades circulen per tot arreu, l'iris dels ulls, les petjades dactilars... Poden saber el bàsic, el que els interessa, la resta no els hi és igual. No? Però aquestes coses les saben molt bé els poders i, per tant, la mateixa estructura mastodòntica en què vivim els mateixos sistemes permeten moltes esquerdes que faciliten la infiltració. No? El que fa Odisseu és un acte oportunista, però aprofita molt bé la seva ocasió, perquè si no l'Odissea s'hagués acabat allà i hagués estat un desastre per la humanitat, entre d'altres coses. No? I aquest gest d'astúcia és el que permet tirar endavant un objectiu. Bé, aquí el cicle és desobeir l'apocalipsi, la infiltració el que vol és seguir resistint, no? Que és una cosa molt cansada, molt feixuga, però també molt necessària. I ara estem en això, no? En un debat entre formes possibles de resistència, de continuar, de quines maneres és possible, o bé abandonar-nos al nihilisme. Aquests seran els eixos que jo vull tractar, però continuo, vaig tirant. No? Aquí, perquè de cop i volta el llibre va sortir d'una imatge molt gràfica, o una de les parts del llibre, que eren els dics de pegmatita que hi ha al Cap de Creus. De fet, n'hi ha per molts llocs del món. Un dic és una intrusió d'un material aliè en una roca determinada. No? I allò em va cridar molt l'atenció de sempre, aquell material tan diferent, perquè al Cap de Creus el que domina és aquells esquits negres i de cop i volta veus una roca molt blanquinosa, en el fons hi ha molt de quars, és felspatìmica, dic, això és com algú que s'introdueix aquí en un altre cos. I a més, té aquest caràcter d'intromissió, d'estar allà on no s'espera, que també és una constant. Això connectava amb els estrats de Gilles Deleuze i la meva afició per la geologia. No? I a partir d'aquí vaig connectar geologia amb aquest pensament de com podem infiltrar-nos en les estructures del sistema i com podem exercir aquest anonimat i camuflatge. Per tant, la imatge gràfica era aquesta, un dic de pegmatita i com es comporta la geologia en aquests casos. Per Gilles Deleuze, el llibre aquest famós d'Émile Plató, Les 1000 altiplans, que va fer amb Félix Guattari, l'estrat és tot allò, el coàgul, la solidificació, les formacions compactes. No? Seria com una estructura de poder que cal travessar, que és el que proposo en el llibre, no? Convertir-nos en aquesta infiltració magmàtica i sobtada. I és curiós perquè Gilles Deleuze parteix de la idea que tot és immanent. És a dir, la immanència, el que ens va dir que les coses no poden deixar d'estar relacionades entre elles. Tot és a l'abast, tot és horitzontal. En canvi, en la transcendència hi ha una distància, hi ha una bretxa. No? Una bretxa, ja que parlàvem d'apocalipsi, de fet, d'apocalipsi, el que en diversos punts s'anuncia que la fi dels temps és imminent. No? Després s'ha vist que ha trucat una mica, però bé, els temps divins com els geològics van amb una altra escala. I, per tant, aquesta idea d'imminència també connecta amb el messianisme de Walter Benjamin, no? Que és aquesta ruptura que de cop i volta també és una intrusió en els temps i ho pot rebentar tot. Bé, la idea d'immanència Deleuze l'agafa de Spinoza, que és un dels filòsofs de l'U. Què vol dir això? Doncs que són filòsofs que abasten l'existència
amb una visió panteista, panenteista, encara que Spinoza, per defensar-se del cadafal, doncs va dir que no era panteista, no? Però són com Giordano Bruno, que no va tenir tanta sort, com Schelling, són aquests filòsofs de la totalitat. Per tant, qualsevol cosa és divina i terrenal al mateix temps, no? Per això les imatges que veiem, siguin geològiques, de paisatge, automàticament ens poden desvetllar pensament. Això és important, veure la realitat no com hem après a veure-la, sinó des d'un punt de vista doncs, més personal. No? A partir d'aquesta immanència, ell construeix el seu que el que fa és despersonalitzar les parts que l'integren. Ell va, de fet, contra l'organisme, tot allò que està organitzat, va contra el nihilisme, que això és una cosa molt comuna a la filosofia. Al final, de filòsofs nihilistes n'hi ha molt pocs, potser el Philipp Mayländer, que és molt poc conegut, o ja ens hauríem d'anar ara a les tendències contemporànies, no? Gent que agafa les tendències violentes, suïcides, de la bogeria, que era allò que Gilles Deleuze anomenava rebentar els estrats, que llavors es queien al perill del crim, del terrorisme, del feixisme, no? Que era rebentar l'estrat que s'havia d'anar en compte. Això amb el temps s'ha vist històricament que aquestes rebentades no sempre produeixen avenços en la humanitat. No? Deleuze ens deia allò de mimeu, acaricieu els estrats, és a dir, lluitem contra ells però no els rebentem de cop, no? Siguem més plàstics. Bé, aquesta és la idea bàsica. Després, esclar, aquí es podia discutir moltíssimes coses perquè també va contra la filosofia del subjecte i amb el temps, bé, potser m'he distanciat una mica d'aquesta visió que no té en compte la subjectivitat o que combat el paper del subjecte. Més que res perquè al final seríem tots com una mena d'àtoms d'un no seríem ben bé individus que podríem actuar de la manera que ens plegués, no? I això ens portaria potser a Sade o al Saló de Pasolini, que suposo que després en parlarem. Per tant... Sí, sempre parlarem de Sado al final de la conversa. Sí, va. Perfecte. Doncs aquest és l'origen, no? Aquest entrar on allà on no ens esperen, que és aquesta imatge de la geologia que ens permet connexions molt interessants. No? Hi ha una cosa molt curiosa, que és que jo vaig tirant, darrere. Clar, sempre s'ha dit que des de posicions reaccionàries que la biologia és la gran culpable de tot, amb la teoria de l'evolució, que bé que també pot ser força qüestionable en algunes coses, però en realitat la geologia, que ens parla de milions i milions d'anys amb unes escales desmesurades pel nostre cervell, doncs és la gran irreverent, no? I en canvi no ha rebut, sempre s'ha quedat una mica al marge, cosa que està molt bé, perquè així permet després inspirar-se en llibres com L'Infiltrat i recuperar aquesta cosa quasi secreta que té, no? Però l'únic que ho va intentar va ser un dels fundadors de la geologia, que va ser Abraham Werner, amb la seva teoria del neptunisme, després hi tornaré en això, que volia germanar la Bíblia amb els diferents estadis geològics, no? Cosa que són unes escales impossibles. Clar, la geologia també, aquesta idea d'escala és molt interessant políticament, no? Perquè, de fet, la infiltració és una estratègia de micropolítica, a escala petita. Jo crec que una suma de moltes infiltracions pot produir canvis importants. Més que res perquè els grans moviments massius han de ser complementaris en aquesta acció o viceversa, però no poden haver només
moviments massius perquè avui dia són molt controlables. És a dir, aquí hi ha d'haver una tasca d'arrossegador, si voleu, de nyec-nyec, una posició de conreu personal, una posició també d'estar disposat al canvi, perquè el canvi és incòmode i comporta sortir de les nostres comoditats, i això també és feixuc, no?, moltes vegades. Llavors, aquesta actitud individual per mi és molt important, aquesta micropolítica, aquest cristall microscòpic geològic que alhora, ja que parlo de geologia, doncs anem des dels cristalls microscòpics, que són grans, granets, fins a les grans regions orogèniques, no? De fet, els grans reptes de la ciència són el món més minúscul, més petit, i el més gegant, que és el cosmos. Aquí són coses que s'escapen, no? Totes les paradoxes quàntiques i després la grandària de l'univers que quasi tot és matèria fosca que no sabem encara a hores d'ara que hi ha per aquí rodant, no? I l'acció política és també un joc entre aquestes escales, no? Les escales petites, la comunitat, tot allò local, i aquestes macroescales empresarials, estatals, d'interessos militars, que molts cops aboquen a l'apocalipsi, no? Perquè penses, bé, aquí no hi ha res a fer, no? I hem de ser, en la nostra vida diària, hem de ser quasi com uns herois de V de Vendetta o una cosa així, fent aquesta tasca de corcó. Doncs bé. Lluís, i ara, venint cap aquí, he comentat en Jordi Nopka, escriptor i periodista cultural de l'Ara, que veníem cap aquí, que et teníem de convidat, i m'ha dit, diu, ostres, sí, diu, el llibre L'Infiltrat és un gran llibre, diu, perquè en Lluís Calvo és l'únic autor, o dels únics autors, que ha sabut parlar del caminar o del vagarejant, dius, en el llibre, sense caure a la trampa de tota aquesta acumulació de llibres i d'imaginaris que s'han construït en els darrers anys sobre el caminar, que, i aquí ja poso jo els adjectius, ell ho ha deixat així més col·loquial, però que en realitat són maneres d'apropar-se en aquest moviment complaents, o sigui, el món és l'escenari de la meva contemplació, i individualistes, perquè moltes d'aquestes aproximacions són reactivacions d'un flaner ja sense ni ciutat, ben bé amb el món al seu servei. I ell em deia, el Lluís Calvo no ha caigut en aquesta trampa, i és capaç de la teva pròpia experiència, que això ho has explicat en moltes entrevistes, però també ho has recollit en una manera de fer poesia. Sí, però entrevistes, però no del Jordi Nopka, ja li diré que me'n faci una, aprofitant la teva intervenció. Que l'hem mencionat. Doncs, com has fet teu un caminar, que no és només un caminar viscut, sinó de fer d'aquesta experiència i d'aquesta vivència el que deies ara, un lloc de resistència. I ho volia situar en la reflexió que estaves fent ara sobre també aquesta mirada geològica i geofilosòfica, seguint el fil de Deleuze, sobre les múltiples escales de l'experiència, que no són només escales objectives, sinó que són aquest salt continu que hem d'estar fent no només entre temporalitats i espaialitats diverses, sinó també entre modes de subjectivació, diríem en filosofia, o sigui, maneres de també estar compartint o no l'experiència íntima, personal, col·lectiva, política, a diferents nivells. Què fan els estrats? Jerarquitzar. Aquí està l'individu, aquí està la societat, aquí està el govern, aquí està el món, aquí està la globalització. Clar, aquesta altra manera de moure's, de caminar infiltrant-se entre els estrats, és de jerarquitzar i desmuntar sense destruir a la manera, com diu Deleuze, sense trencar els estrats, desestratificar el món. Jo pensava en aquest nomadisme com a proposta filosòfica i com a proposta, la teva és filosòfica, poètica i experiencial del món, i pensava com el podem pensar avui en un món on alhora convivim amb aquesta possibilitat
de nomadisme i alhora amb una mobilització obligada, no? amb una desterritorialització, agafant també una paraula de l'Ausiana, forçosa, moltes vegades, o no, de forma massiva, i no penso només en els migrants, penso en totes les nostres vides, en les maneres de treballar, d'estimar, que és un altre tema que has tocat, d'evitar, en el sentit literal, és a dir, de tenir o no tenir casa, sempre temporal. Hi ha tot un exercici dels poders més recents, en un sentit bastant llarg ja, que d'alguna manera, i ara ho simplifico, ens han condemnat a un nomadisme forçat, que seria l'antítesi del nomadisme com a acte de resistència o d'aquest caminar que vagareja, no de manera autocomplaent, sinó de manera resistent. Com et situes una mica en aquesta ambivalència del nomadisme avui dia? Com el podem pensar de manera micropolítica, però alhora també a una escala més àmplia? Com ho situes? A mi m'inquieta, és un tema que no em resol, tot i que jo també em considero, Mil platós, el meu llibre de... Si algú em pregunta quin llibre a la vida, doncs Mil plató, però no m'ho resol com a fórmula, perquè penso que avui els estrats no estan quiets i ens tenen en un ball que no ens deixa escapar tampoc, no? No sé com ho podem pensar, això. Anem a fer caminar, estrats i nomadisme. Llavors, a veure si els unim tots tres. Caminar. Sí que és veritat que quan jo vaig començar a escriure el llibre hi havia una certa bibliografia sobre el fet de caminar, però després hi ha hagut un boom, no? Un boom, sí. Un boom absolut. Una moda total, sí. Clar, aquesta és la qüestió de que a mi això em fa com... No m'agrada apuntar-me a temes que tothom està tractant. No sé, potser és una cosa molt puritana. Passa que els aires dels temps també ens atravessen... O que la gent té menys vergonya que els de la meva generació. No sé, que érem més vergonyosos. No ens atrevíem tant a muntar xous. Amb el temps els hem hagut de muntar també, no? I ara sóc aquí amb un micro i tot plegat, però sí que em fa com un... És poc honest, perquè penses, això ja està molt trillat, ja ho ha tractat tothom, ja ha parlat del... Però no, van sorgint, i cada vegada els segells comercials saben veure molt bé on està l'ocasió propícia, no? Però també hi ha una cosa bona, és a dir... Si anem més enllà de la salut, que això també és de vegades molt neoliberal, no? La salut, i és tot un tema, no? Té una cosa bona si fem del caminar un acte metafòric i un acte polític, no? Si som capaços realment de mirar, com deia al principi de la meva intervenció, amb uns ulls propis, que això implica un treball creatiu que no és propi dels creadors o dels qui ens anomenen creadors, ni molt menys, sinó que qualsevol persona, pot fer aquesta tasca creativa. M'agrada molt allò que deia el Joseph Beuys, que cadascú és un artista. Això no vol dir que cadascú és un artista d'aquests que anem a veure als museus, ni molt menys, sinó que té un potencial creador, una visió singular, una visió pròpia, i per tant pot expressar aquest art, no? Tothom té un art propi. I si el caminar es fa des d'aquest art propi i t'allunyes de determinats eixos i veus les coses d'una altra manera, no vas a consumir llocs, no vas als ams que cada lloc té parats perquè la gent hi vagi, no? Molt vinculat a l'explotació dels territoris i als eslògans i a les imatges de marca i totes aquestes coses. Si t'escapes d'això, doncs hi ha aquest acte metafòric i real, perquè mentre tu pots estar en un bosc, doncs algú altre pot estar en un lloc de consum, no? Per exemple. Que avui dia també arribar a un bosc implica... No deixes de fer un acte mínim, però de consum de determinades coses. Aquesta és la trampa, no? del sistema que vivim neoliberal, la capacitat de mimetitzar-se, de camuflar-se, per tant,
I això era un dels eixos del principi, hem de ser més actors que els propis actors, no? Per tal de subvertir aquesta capacitat immensa de deglutir-nos que té aquest sistema en què vivim i de convertir qualsevol cosa que fa forrolla o que sona en possibilitat de negoci i possibilitat també de controlar els fluxos, no? De per on anem. Per això és important i els interessa molt saber on naveguem, quines carreteres agafem, quins comportaments tenim de consum, etc. Això no és gratuït i tot això forma estrats. Clar, la geologia és molt punyetera perquè no només acumula estrats, sinó que els rebenta, que això és molt interessant. I llavors hi ha aquest fenomen tan meravellós que són els encavalcaments, en el qual una sèrie d'estrats molt més antics passen al damunt de tot i soterren els més nous. No? Tot això també implica un diàleg de temps. No? Jo estic, evidentment, per aquest trencament de les seqüències lineals dels estrats. Gilles Deleuze, en el fons, el que fa és ficar-se en un àmbit que aparentment no és el seu, com és la ciència, cosa que em sembla molt bé. Va haver una polèmica fa uns anys sobre tots aquests filòsofs que es ficaven en... Clar, si vas en aquest esperit trobaràs molts errors i moltes inexactituds, però si tu fas una filosofia, un pensament proper a la metàfora, tot això pot servir per pensar, no? És el que estem fent ara, no? I per tant és absolutament vàlid. Hi ha una altra idea molt interessant sobre aquests, vinculada en certa mesura a la immobilitat, aquests estrats sedimentaris que no es mouen, que ens avorreixen, que de vegades són depriments i no veiem aquests encavalcaments o aquests sinclinals que passen de cop i volta dalt de tot, que és la idea d'equilibri i d'entropia. No? Bé, el que ens diu l'entropia és que hi ha una sèrie de processos que són irreversibles, que una mica és el que li agradaria al neoliberalisme, no? Ser absolutament antròpic. Un exemple molt clar seria un incendi forestal, doncs llavors tots aquells arbres desapareixen i es crea una altra situació que és molt difícil de tornar o impossible a la situació original. Això no és ben bé així, perquè ara us ho explicaré. Un altre cas, molt més proper a la realitat, és si ara agafem aquest got no, perquè no sé si és de vidre, però tirem un got de vidre al terra, es trenca, aquest got de vidre, si no hi ha un miracle, mai tornarà a ser, o un bon artesà que el pugui reparar les miques, no tornarà a ser el que era. No? Per tant, aquí hi ha molta entropia. Per tant, en el fons, l'equilibri, que són les situacions amb més entropia, entenent l'equilibri com a uniformitat, com a homogeneïtat, que és un altre perill dels quals ens enfrontem avui dia a tots els nivells, és a dir, molta gent desitja un món uniforme, perquè un món uniforme i homogeni és molt més simple i molt més llaminer i molt més entenedor que un món tan i tan complex com el que vivim. Per això podem explicar l'auge de l'extrema dreta o de la dreta, de postures destructives i nihilistes, per què no? Doncs bé, aquest equilibri implica caos i desordre. Això no ho dic jo, ho deia un científic que no citaria aquí perquè podria caure en aquest abús de la ciència, sinó que això ho deia un químic rus que va guanyar el Premi Nobel, que és Ilya Prigozhin. Ilya Prigozhin deia que a més equilibri, més caos i desordre, i quan menys equilibri, hi ha més vida. Què passa en una situació d'equilibri? L'entropia funciona sobretot en sistemes tancats. No? Agafem un gas al buit
I les molècules no interactuen entre elles, estan aïllades, s'individualitzen. No hi ha correlacions entre aquestes molècules. Si veieu, tots tenim la imatge aquesta dels àtoms que van d'una banda a l'altra o que estan en un accelerador de partícules i van corrent o es van fotent hòsties unes a les altres. Aquí no, o sigui, en una situació d'equilibri hi ha menys vida i en una de menys equilibrada, doncs la vida puja. Això passa en les nostres ciutats, en els nostres pobles, en les nostres societats. Allà on hi ha menys uniformitat, tot és menys homogeni, hi ha molts més problemes, però també molta més vida. I aquesta vida té aquest pòsit polític. Us llegiré un fragment perquè és molt simptomàtic d'aquesta unió de ciència i de pensament, de ciència i cultura, que no havíem d'haver perdut mai, que per desgràcia, per culpa de tota una sèrie de visions positivistes i tecnocràtiques, doncs hem perdut de vista en els últims anys. Això és un llibre, es titula Tan solo una il·lusió, jo el tinc en castellà, i diu així. I ara direm a l'estrat i després passem al nomadisme. Diu, la tajante distinción entre lo que es capaz de hacer un individuo y lo que puede hacer un grupo le sirve a Tarde era un socióleg francés, Gabriel Tarde, para describir la inestabilidad intrínseca del orden social, su eventual vulnerabilidad ante la amplificación de un comportamiento rupturista respecto al comportamiento social medio. De ella se vale para hacer a Durkheim el reproche de eludir la violencia esencial al devenir de una sociedad que evoluciona mediante ruptura de estabilidad. El señor Durkheim nos ahorra estas terribles estampas. Con él no hay guerras, genocidios, anexiones brutales. Leyéndole se diría que el río del progreso discurre sobre un lecho de musgo, sin espuma ni saltos bruscos. Además, es evidente que muestra tendencia a juzgar la historia como un neptuniano y no como un vulcaniano, para ver en ella formaciones sedimentarias en lugar de erupciones ígneas. No concede lugar a lo occidental o a lo irracional, esa faz gesticulante del fondo de les coses. Veieu aquí com reivindica, en certa manera, Prigogine que les coses es mouen en la ciència, en els sistemes oberts de la vida i també políticament en la societat. És a dir, abans us deia que en sistemes tancats és fàcil parlar d'entropia, en canvi, en els sistemes ecològics no, perquè són sistemes vius. Sempre hi ha entrada i sortida d'energia, hi ha una sèrie de fluxos, no estem aïllats en una campana. Contra tot el món sedimentari hi ha aquest món d'erupcions, que és la complexitat, que és el trencament de l'equilibri, que de vegades implica desordre, que de vegades implica caos, i és el món que estem vivint, però segurament ha estat el món en què hem viscut sempre els humans. No hi ha cap seguretat garantida en cap dels àmbits de la vida. I, per tant, aquesta connexió entre ciència i sociologia, entre el món del comportament igni i sedimentari amb la nostra societat, amb aquest eludir la violència, aquí ell parla de Durkheim, però podríem parlar de Habermas, que seria el gran sedimentari de l'espècie una ganyota, i per tant estem d'acord. No, a veure, és que ja cansa, tot plegat. Anem al nomadisme, que seria... Enfront de Habermas anem al nomadisme. Anem al nomadisme. I bé, està relacionat amb el que deia, el nomadisme és vida. Hi ha una falsa il·lusió, com deies tu, per part del neoliberalisme de nomadisme, que és el frenesí, és a dir, la manca de temps, és l'estrès, és aquest anar d'una banda a l'altra que ens fan pensar que som nòmades, viatjant, fent turisme, treballant no sé on, i Barcelona ho pateix moltíssim, gent que ve aquí amb un cert poder adquisitiu i fa que rebentin els preus
immobiliaris, per exemple, no? I nòmades digitals, que tenim la denominació. Però clar, és un nòmada... El nòmada sempre ha anat buscant la seva font de subsistència bastant d'acord, acordat, en coherència amb el medi que l'acollia. I només quan el nòmada s'ha militaritzat, doncs llavors han començat a haver problemes, no? Ja van començar amb els uns, que van ser nòmades que potser van veure una mica més del compte i van cavalcar cap on no tocava, no? Que d'altra banda això és inherent a la història de la humanitat, la curiositat o les ànsies de poder envers altres territoris. Això seria, d'una banda, un nomadisme econòmic, l'altre un nomadisme violent, però hi ha el nomadisme de les idees, del pensament, d'aquest no conformisme que suposen els estrats horitzontals, no? I, per tant, també és un nomadisme que els travessa, aprofita les escletxes i s'introdueix per allà en una recerca, no? Sense saber molt bé cap a on sortirà. Clar, el liberalisme que estem vivint, el capitalisme, es basa en aquesta idea constant de canvi, perquè com vivim en una societat de la mercaderia, la idea de canvi constantment ens aboca a la seducció de la mercaderia i alhora ens converteix a nosaltres en mercaderia que hem d'evolucionar constantment, ens hem de formar, hem d'anar a actes culturals, hem de fer no sé què, hem de treballar moltíssim, fins al punt que això quasi no segur vulnera la nostra capacitat de resistència i d'aquí, diria jo, tot l'auge de la salut mental, etc. Avui sentia una conversa molt curiosa de dues noies a la Ronda Sant Antoni, ara passem de Gilles Deleuze i de Prigogine a les converses de carrer, que són molt interessants, a vegades també hi ha molt pensament, i una noia li preguntava a l'altra, diu, tu de salut mental com estàs? Diu, no paro, estic molt estressada. A veure, l'estrès tampoc és un problema de... Pot ser-ho, però no com entenem d'una patologia greu que ens invalida de salut mental. Però una mica és aquesta analogia entre la salut mental i la capacitat de resistència del ritme quotidià aquest que ens fa anar d'una banda a l'altra en un fals nomadisme. Quin nomadisme ens ha d'interessar? Doncs el de l'exploració en tots els sentits, no? El de sortir dels eixos prefixats, el d'arriscar-nos a coses que desconeixem en tots els àmbits, no? És a dir, anem a aquest indret, que no em diu res, a veure què passa, no? Anem a llegir aquesta obra que no conec l'autor, vaig a veure aquesta pel·lícula que no tinc ni idea, anem a explorar aquestes possibilitats polítiques, no? A veure cap a on ens porten. Estem massa precuinats en aquest sentit i estem perdent una cosa tan bàsica com és el risc i la imaginació, no? Aquesta fantasia que potser tenia el nòmada de descobrir nous pous d'aigua, d'anar a nous indrets que permetessin una millora de vida o simplement descobrir nous llocs amb els quals estàs espiritualment en contacte també i amb la teva comunitat, no? Per tant, és molt diferent aquest nomadisme a l'estrès desenfrenat, que sí que és veritat que en les seves versions més extremes converteix en problema de salut mental. Jo volia tornar un moment a la idea d'anonimat i en la línia que deia Marina, també això que ha passat amb el caminar, que ha començat a sortir un piló de llibres i una mica s'ha folcloritzat aquesta forma de resistència, però amb l'anonimat també ha passat d'alguna forma. En el llibre expliques molt bé que l'anonimat és una forma de resistència o de contrapoder, però clar, això el poder ho entén, ho interpreta i ho aplica. Per tant, entendre els mecanismes de l'anonimat no és només per ser els astuts
com Odisseu, sinó per veure com l'estan utilitzant. Penso i penso en escenes concretes. Amb aquest noi, l'Òscar, de moviments socials, que se li va adherir una policia nacional des de l'anonimat, no? Que es deia Maria i que és a Mallorca i que fins i tot va ser la seva parella i, per tant, des de l'anonimat la policia s'havia infiltrat. Això sabem tots que hem anat a una manifestació. Tio una mica alt, amb una motxilla una mica gran, malament. Xupa I de cuir. Xupa, sí. Sí, o sigui, has portat motxilla avui, A veure si ets l'infiltrat de veritat. Jo crec que el repte i la idea de desobeir l'apocalipsi és, i aquí ha sortit alguna vegada, com confiem en els desconeguts quan estem en un món on la infiltració és possible també per aturar qualsevol forma de resistència. No? Aquest és el repte. Jo, ara que he fet fa 100 anys de Semprún, ara compliria 100 anys, hi ha una entrevista molt maca, es pot veure a internet, que és una entrevista que li està fent Sánchez Dragó. Sánchez Dragó li pregunta a Semprún i com has pogut viure... Recordeu, Semprún? Segurament l'únic ministre de Cultura que tenia alguna cosa a veure amb la cultura. Allò del passat, no? Això sí que és un estrat. I no parlem d'avui, no? No parlem d'avui, no parlem. No, jo no miro les notícies. Doncs el Sánchez Dragó li va preguntant com ha pogut viure en la clandestinitat sense que l'enxampessin, no? I ell diu, perquè confiava en la gent del meu voltant. El que no va saber mai Semprún, perquè va morir abans, és que aquell que li estava fent l'entrevista, el Sánchez Dragó, és l'única persona que l'havia delatat a la policia. Es va saber just quan va morir a Semprún. Per tant, aquesta desconfiança també fa que siguem molt més vulnerables a construir desobediències. No sé com ho veus. Aquesta també, deia la folclorització del caminar, també un risc sempre en la folclorització de l'anonimat. No? Sí, això està en contacte amb el que deia abans, la capacitat de deglutir que té el sistema, que quan llences una sèrie d'idees, de seguida hi ha una contrarèplica molt organitzada. No? Però sí que és veritat que quan jo em vaig plantejar el tema de la infiltració, pensava en aquests moviments de la policia, i vaig arribar a la conclusió que el que calia és fer els moviments a la contra, no? Potser vulnerant la pròpia coherència, no ho sé. Cadascú en la seva... És molt important això, que cadascú, en la mesura del que pugui, sigui capaç. No es tracta de crear una societat d'herois, no? Però els moviments contraris han existit molt menys i són molt interessants. No? Per exemple, al llibre parlo del Ron Stallworth, que el Spike Lee va fer la pel·lícula sobre aquest personatge fantàstic que es va infiltrar al Ku Klux Klan i va enganyar el David Duke, que era un dels membres d'aquesta organització, o encara millor aquest sí que va ser un heroi, el Patrick Hermanson perquè es va infiltrar en moviments feixistes i va arribar a anar a un simposi a Seattle de feixistes amb una conferència en què parlava del perill que corria la seva organització d'infiltracions alienes. No? Això ja em sembla el que dèiem de la teatralitat. Podria ser el punt coberta, pràcticament. Clar, és el que deia abans sobre aquest compromís o aquest risc que s'ha d'assumir també i agafar una mica desprevingut a l'altra banda. O si no, conèixer molt bé com funcionen determinats estaments de l'Estat, que potser la noció utòpica o ingènua de poble no hi està representada. Podem pensar en els jutges, per exemple, però no sé, o en el món militar. Sé que és incòmode anomenar tot això, però és cert que hi ha aquesta candidesa o aquesta coherència interna o fins i tot aquest recel de determinada gent cap a aquests indrets. I potser hauríem d'acceptar que hi hagi gent
que cadascú en el seu àmbit davalli en aquests inferns. No? Jo soc molt d'anar de la foscor cap a la llum, no? És a dir, de la coneixença de la foscor, que és la manera de vèncer l'apocalipsi, no? O de tirar-t'hi de ple cap a la llum, fins i tot messiànica. En aquest camí que ara dibuixes, jo estava pensant, mentre t'escoltaves, també en tota la teva pràctica poètica, no? Perquè quin partit del llibre de l'Infiltrat, que era el que de manera més evident dialogava de forma argumentativa i assagística amb el que estem plantejant aquest any a l'Escola de Pensament, però pensava també en els que veu venir l'any passat, tot el recorregut que vam fer a través precisament de les pràctiques i les figures de la imaginació en temps on domina la literalitat de la paraula. No? Com que no podem precisament explorar els marges del llenguatge perquè desconfiem d'allò que podem dir, cada paraula només és allò que diu literalment. Paraula, imatge, és igual. I va ser una mica el fil de treball que vam seguir l'any passat. I ara jo pensava, clar, quan davant de la desconfiança només ens queda la identitat, vull saber-ho tot de tu per no tenir por de tu, sigui el que sigui, amb el llenguatge fem el mateix. No? Cada paraula, cada imatge només pot dir allò que diu perquè no li podem deixar dir res més. Potser no sé, aquí anava el Lluís Calvo poeta, potser la teva poesia té molt d'això també, d'anar a buscar aquesta contraliteralitat, no agafant a la metàfora simple, diguéssim, perquè a vegades també fem aquestes dualitats absurdes, o literal o metafòric. Això no diu res, sinó precisament com fer d'aquests camins dins del llenguatge una pràctica de resistència, precisament això, davant de l'amenaça apocalíptica de la literalitat del llenguatge, d'allò que diem i d'allò que hem viscut. Com podríem veure-ho des d'aquí? Sí, clar, és que hi ha la tirania del significant i el significat, que és aquesta significança, que és a dir, una confusió entre el signe i el significat i on ens porta, però més enllà del significat també hi ha el sentit, que seria molt més ampli, i el fet de capgirar també o d'obrir possibilitats al punt que ocupa cada paraula com una molècula en un text, i obrir noves possibilitats també a la paraula. Una de les presons també que tenim és justament la del llenguatge, de pensar que és una cosa monolítica i que cada paraula respon a una situació. Al contrari, cada situació pot tenir paraules molt diverses i fins i tot contradictòries que ens poden servir, ens poden il·luminar. I això té a veure també amb la confiança. Confiança en el llenguatge, sense pensar una mica a l'estil Wittgenstein en quin joc de llenguatge tenim al davant, perquè conèixer el llenguatge que emprem és diferent en un entorn o en un altre. Cadascú tenim els nostres i després tenim la comunicació convencional. I aquesta idea que només amb els estereotips i els tòpics podem arribar a comunicar-nos i a tenir confiança amb els altres. Jo crec que al darrere d'això, de la confiança, també hi ha la destrucció que hi ha hagut de la idea de comunitat en els últims anys, que ha estat devastadora. No sé si això ens enllaçaria amb Pasolini, que era una de les altres coses. Ara ho apunto aquí, però és evident. Cada cop s'ha reduït més l'àmbit comunitari i això ho he experimentat jo al llarg de la meva vida. Abans la vida era molt més oberta cap enfora, molt més comunitària que no pas ara, fins a acabar en els nuclis de consum.
I no parlo de la família, perquè la família, en el fons, és una mica com la màfia italiana, en el sentit que no pots controlar molt bé el que passa o el que passava a les famílies, no? Que això també és molt pasolinià. Cada família és un món, com es és diu. un món, però cada família estandarditzada en el paradigma del costum s'assembla cada vegada més, no? És allò que deia Tolstoi sobre les alegries i les tristeses, doncs el consum està unificant cada vegada més aquestes cèl·lules, o com vulguem dir, que cada cop són més individuals i cada cop destrueixen més la idea comunitària i cada cop ens destorba més la comunitat i ens emprenya potser més, no? La noció de l'alteritat, que és bàsica, no hi ha un jo sense un tu, no? I això crea molta desconfiança i crea molta trinxera i molt atrinxerar-se en lo propi, a casa seva, en les idees de cadascú. Hi ha poc intercanvi, poca fluïdesa en aquest sentit. I jo sí que reivindicaria una certa ingenuïtat, no ingenuïtat política respecte als engranatges del sistema, que penso que això ha existit. Va existir en el procés, va existir en el 15M, per exemple, molta ingenuïtat, sinó una ingenuïtat, una bondat personal, que penso que no hem de perdre. No? I si rebem patacades en aquest sentit, bé, hem de pensar que el qui la fa és qui surt més perjudicant, no? Més fins i tot que nosaltres. Per tant, jo penso que hem d'anar així. Per la vida reivindicaria una certa... Sí, una certa bondat, potser candidesa, aquella cosa que trobàvem i trobem, no? Però que costa de vegades, no? De bondat, la innocència i l'espontaneïtat dels nens, no ens atrevim a dir si és políticament incorrecte o ara em consideraran menys d'esquerres o menys no sé què. O més tonto, no? Associem ingenuïtat... Que també s'han de trencar molts dogmes establerts de conducta, no? També això l'esquerra és especialista a crear pautes de comportament, no? També infiltrem-les una mica. Sí, i és una imatge possible i concreta d'un tornar a començar, que no és absolut, perquè no és tornar a començar els temps després de l'apocalipsi, sinó precisament allò que sempre pot tornar a començar mentre s'acaba el món, no? Que és una mirada de sí, no? I tu com ho saps, que és aquesta ingenuïtat també impertinent del filòsof, nen, no? I a tu qui t'ho ha dit, no? Que per mi sempre dic que és la pregunta més filosòfica de totes. No és el que és l'ésser i aquestes coses que ens van ensenyar, no? De la metafísica, sinó i tu qui t'ho ha dit, que és la pregunta dels grecs impertinents, quan ve un molt savi i explica coses molt complicades. I a tu qui t'ho ha dit? És aquesta ingenuïtat del tornar a començar. Però alhora tu reivindiques la transmissió, no? També, o sigui, aquesta idea de com transmetre sense col·laborar amb les tradicions autoritàries, no? O amb l'autoritarisme de la tradició. Potser com es poden conjugar aquests dos moments, no? La innocència aquesta de la interrupció, del no saber, d'una certa no donar-se percebut, i alhora el pes de les tradicions o la lleugeresa que els hi podem tornar a donar. No sé com en aquesta relació amb el temps, perquè ara hem parlat molt dels espais, de les escales, del moviment, però com ens relacionem a través del temps amb tot això? Jo crec que emocionalment hem de mantenir una certa ingenuïtat. Intel·lectualment hem de ser crítics, hem de tenir sempre la sospita una mica alerta. Una cosa no treu l'altra, sense caure en la sospita sistemàtica per tot, no? Perquè llavors, clar... És la paranoia. Sí, a més perds la il·lusió, perds la voluntat de canvi, no? I clar, si la tradició és necessària per tenir memòria. Tradició que alguna ens pot il·luminar, d'altra que abjurem i rebutgem completament, però l'hem de conèixer.
També un altre tret de la nostra societat és la desmemòria. No? Vivim el present, no ens preocupem de res, fem molts moviments, omplim les terrasses dels bars i ja vindrà doncs, en aquest procés, clar, arribarà un moment que alguna cosa haurem d'anar deixant com a llast, no? Com si fóssim en un globus, que tenim allà els sacs de sorra molt preuats, arribarà un moment que si volem envolar-nos haurem de llançar coses, no? O agafar el sarró i anar tirant. No? Això, i per això necessitem també memòria per saber cap a on anem. No? Una societat desmemoriada permet pallassades tràgiques com les que estem veient a Europa o les que hem vist ara a Argentina. I una mica la sensació col·loquial que podem tenir tots, renoi, no aprenem de la història, dels nostres errors. Fins i tot ja... Avui llegia unes declaracions d'un músic del grup Meixuga, que estaria dins la línia aquesta bastant d'un nihilisme del metall extrem. El seu eslògan és destrueix, borra i millora el món. No sabem si el de millora és la destrucció total o encara queda una esperança aquí. Jo vull pensar això darrer, millorar a partir de les cendres. És a dir, que hem de tornar en aquesta memòria. El que deia aquest músic és que la humanitat porta mil·lennis repetint el mateix i repetirem sempre la mateixa història, no? Que això ja seria com una... Tu cites el Bad Bunny dient... No, Bad Bunny no, Young Beef. El Young Beef dient, i ara què, ens matem? Sí, i ara què, ens matem? Sí, tinc aquí un lapsus. Sí, hi ha un al final que diu s'ha acabado l'arte, hermano. S'ha acabat, ja no queda. Parlem de memòria, això sempre ho havia volgut dir. Parlem de Pujol, o sigui, de Joan Pujol, a Garbo. Qui és... Perquè estem en un teatre i tu em parles de la dramatúrgia d'aquest Pujol, que és una memòria diferent a la del Pujol, que quan ho he dit tothom li ha vingut al cap. Qui era Joan Pujol i com va construir una dramatúrgia d'aquesta infiltració? I serà la pregunta que també us convidarà a pensar preguntes perquè de seguida us donem la paraula, perquè intervingueu. Podem acabar amb un Pujol diferent, no? Sí, Joan Pujol va ser un home extraordinari. El seu pseudònim era Garbo i el que va fer va ser enganyar totalment els nazis per tal de facilitar el desembarcament de Normandia i que estiguessin atents a un punt on no va passar res i una maniobra, el que es coneix com a maniobra de distracció. Era una d'aquestes persones que es va posar al servei d'una bona causa, infiltrant-se de la manera contrària, com deia jo, que s'ha de fer, també ficar-se en aquests inferns. Em sembla molt paradigmàtic i molt interessant. Amb una escala molt petita, la Marina m'explicava l'altre dia, te'n recordes? El Parkway, que als guiris li havien canviat la fletxa i els enviaven a un altre lloc, no? O sigui, podem ser una mica... Això va ser una acció de l'Assemblea de Vallcarca fa poc, sí. És una escala molt, molt petita, però com a mi em fa gràcia veure els guiris marxant al Parkway, se'n van cap a la Trinitat, no? Crec que és un bon moment per... Això és situacionisme. Sí, molt situacionista, sí. Tenim el company aquí per al micro, simplement perquè es quedi gravat. No sé si voleu... No cal que sigui una pregunta, Podeu explicar formes d'infiltració, Sí, qualsevol reflexió o pregunta. Allà dalt. Espera, que ara Emma te l'apropen. Volia remarcar que tu, Albert, has posat en escena com seria la dramatúrgia de la figura de Pujol, no? I has mencionat que estem en un teatre. Sí.
Però no obstant, nosaltres no ens estem comportant com si estiguéssim veient una obra de teatre. I en això m'agradaria fer una posada en escena de que el problema que tenim ara mateix és que hem de redefinir molts conceptes per culpa de la tecnologia. Han sonat els mòbils com més d'un cop. Més d'un de nosaltres hem mirat el mòbil a l'hora. Qui de nosaltres faria això en un teatre, en una obra de teatre? En quin moment desconnectem i desconnectem d'una pròpia conversa quan tenim 3 persones davant i no podem tenir una hora centrats en una cosa? És una cosa que m'agradaria fer relleu perquè explica també que tenim un problema i és que tenim dues identitats, la identitat digital i la identitat com nosaltres com a éssers humans. I en això entra en joc la desconfiança que tenim cap a l'altre, perquè hem de conèixer dues identitats. O sigui, si ja teníem prou feina en conèixer una, ara hem de tenir dues i, a més, amb 50 apps. O sigui, és un marrón. I, clar, són coses que jo com a jove ho veig moltíssim i ho visc cada dia i m'he deixat emportar, òbviament. I són coses que no es fa referència i crec que és molt important i només volia que penséssiu sobre el tema de que estem en un teatre però ningú s'està comportant com si estiguéssim en un teatre. Molt bé, doncs gràcies. Sí, això ho veiem molt a les classes, no? L'aula com ha quedat absolutament distorsionada per la idea de la interrupció. Els focus d'atenció. Els focus d'atenció. No sé si voleu estirar aquest fil que deia l'Emma o altres fils, i Lluís. Sí, jo anava a dir que, i això sense comptar haters, trolls, identitats suplantades, falsos perfils. Crec que aquí el problema és que hi ha la comunitat física i la virtual i realment aquesta virtual sí que és una altra infiltració, però en el sentit pervers, no? Que és com el de les infiltracions de la policia en molts moviments. La tecnologia també pot ser una arma molt interessant des del punt de vista polític, ho hem vist en molts moviments i mogudes que hi ha hagut, però alhora té aquest component de... Jo ho veig molt, i ho he comentat en els últims dies, d'abstreure'ns de l'aquí i l'ara, que és molt important, ser conscients de l'instant. I tots caiem en la distracció de les... Tots estem viciats amb això, no? Jo no tinc mòbil, però tinc ordinadors, una pila d'ordinadors i maquinetes. Tens una pila d'ordinadors? Bueno, sí, 2 o 3. Treballo amb 2 com a mínim, i potser un tercer i una tauleta, i no sé, per tant estàs bombardejat tot el dia i tu vols... I a més accedeixes a determinades qüestions culturals a través d'aquestes històries, no? Però el que perds en molts casos és l'aquí i l'ara, el gaudir del moment, que això és una cosa única, que no la tornarem a viure més. No només aquest instant que esteu gaudint aquí, sinó quan sortiu d'aquí les vostres vides... Clar, això és preocupant. És a dir, és una comunitat que no deixa de ser fantasmagòrica, fantasmal, no? Abans, Marina, parlaves de l'amor, i allò tan bonic de Gamben que deia que l'objecte sempre és fantasmàtic, no? L'amor sempre és una cosa que no podem veure mai, que és una idea també molt lacaniana. Doncs amb la virtualitat passa això, t'arribes a forjar imatges que no són reals, de situacions col·lectives, de situacions personals, de reaccions que té la gent, d'informacions que arriben. Per tant, és com un alien, no? Que s'ha de controlar, s'ha de pagar, s'ha d'utilitzar molt bé, s'ha de respirar i tenir aquesta consciència de l'aquí i l'ara d'on ets, no? A vegades parlàvem del caminar, a mi m'agrada caminar ràpid, vivament, sense... Jo sempre dic que no... Vaig molt ràpid, però no tinc mai pressa. I està bé, és com un exercici una mica
zen de caminar i de cop i volta veus gent que se t'atura perquè ha rebut un missatge, clar, i xoques amb la seva esquena o s'aturen enmig d'una escala. Aquesta gent no està vivint Potser no és una situació extraordinària, certament, però ja no és tan important aquell instant com la sensació de que tu estàs viu, estàs atent al que et passa. Abans parlàvem de nòmades i això connectaria amb la gent del passat, que tampoc s'ha d'idealitzar, o fins i tot amb les comunitats indígenes que són i eren persones molt atentes a tot el que passava. Això, si observeu els animals, ho veureu. Els animals sempre estan pendents de tot el que passa. Si veieu un gos que està estirat, així relaxadíssim, però en un moment donat obre l'ull, mira que tot estigui bé, sap qui hi ha més o menys al voltant. Nosaltres no hem de perdre això i, per tant, hem de desconnectar dispositius, que també és una idea que pot ser subversiva, no? I llegir molt, llegir amb objecte físic, amb els llibres, i escoltar música d'altra manera, o tocar-la, o conversar. Estem perdent també la conversa, no? És allò que ja sabem dels sopars i dinars amb la gent mirant el mòbil, no? L'última coberta, la portada del New Yorker, és brutal, si la busqueu. L'heu vista? Són tota una família mirant el mòbil i és molt maca. És maca i és apocalíptica, també. No sé si voleu estirar més fils, més preguntes, que vulgueu. El caminar ens retorna aquesta capacitat d'observar, de percebre aquesta natura viva a la qual feia referència fa un moment. Ens desperta els sentits, ens fa estar vius. A mi m'ha quedat un dubte sobre la intenció real del que veníem a parlar, en realitat. Parlem de l'apocalipsi, parlem de la infiltració com una de les maneres de combatre. I aleshores, justament els exemples que han aparegut m'ho fan més difícil encara. El cas que dèieu de Pujol, clar, no podem pensar que sense Pujol els nazis no haurien perdut la guerra. El seu valor com a infiltrat és un valor relatiu, interessant, però relatiu. I de la mateixa manera, com que també s'ha citat quasi en el mateix moment, no acabo d'entendre quina infiltració podia impedir que Argentina hagués passat el que va passar ahir. Aleshores, el valor real de la infiltració, en aquest sentit, se m'escapa. Se m'escapa una mica en un món de 7.000 milions de persones, en el que justament pel problema de l'entropia, els sistemes tenen una tendència a homogenitzar-se que exigeix una quantitat d'inversió d'energia per combatre-ho que no sé fins a quin punt la infiltració pot permetre-ho. Sí, no. Clar, no hem de pensar una societat amb 8.000 milions d'infiltrats, no? Hem de jugar una mica també amb la idea metafòrica del que implica això com a coneixement del sistema, del que espera de nosaltres, dels trucs amb què opera, i llavors funcionar amb aquest aparent anonimat una mica anodí, des d'un coneixement propi, una acció que pot ser política, molt vinculada a la micropolítica que he esmentat fa un moment, i que això jo considero que és una infiltració personal que llavors s'harmonitza també amb el que jo he anomenat l'acció a camp obert. Això no vol dir que de cop i volta demà tots haguem de ser espies, ni molt menys, no va per aquí. Ho he dit al principi, ni herois. Hi haurà qui es convertirà en un heroi i hi haurà un altre que mirarà com pot fer la punyeta o burlar determinades tanques. Això és una tasca molt personal. La filosofia, abans ho deies tu, Marina, en el cas de Deleuze, clar, no aporta avui dia solucions
sinó que planteja moltes preguntes. Una de les coses que em trobo més, i tant al camp literari com de pensament, són les solucions, no? Aquesta angoixa de tenir un receptari d'actuació. És a dir, jo crec que és molt important que cadascú exerceixi una resistència. No? Si aquesta resistència hagués existit i no deixar-se endur per la desesperació o per les solucions fàcils o per la propaganda que fa remoure els budells en lloc d'activar el cervell, en lloc d'activar l'esperit, doncs aquesta ultradreta, bé, jo tinc clar que no tindria la força que té. El que passa que els receptaris simples funcionen, i això és un fet, i assumir-ho és una primera condició d'aquestes infiltracions, no? Aquesta capacitat de resistència, que pot ser de vegades desesperant, no? Perquè cansa resistir també. Després podem anar a Pasolini perquè ho podem comentar també. Sí. Però ho ampliaré una mica amb Pasolini, això. Tenia alguna pregunta però més? si hi ha més qüestions, sí. Això ja era una cosa recurrent, que en algunes presentacions o xerrades sobre el llibre, doncs, i és veritat, no? És que, clar, jo no dic que tothom s'hagi de... Cadascú pot fer molta tasca i després podem sortir a la manifestació de les 500.000 o del 1.000.000 de persones. Això està molt bé, no? O d'un moviment que exigeix grans canvis. Però jo crec que això ho tenen molt apamat els governs avui dia i sense aquesta resistència intel·lectual i espiritual és molt difícil dur accions d'èxit, entre altres coses, perquè tots ens hem parasitat de les falses comoditats d'aquest sistema. Per això deia que en algun moment haurem d'estar disposats a llançar aquest llast des del globus, no? Juan Carlos, crec que... Sí, abans has comentat que et costa pensar en un estat amb 8 milions d'infiltrats i m'ha vingut al cap la República Democràtica d'Alemanya, que pràcticament havia convertit la infiltració en una part sistèmica, la seva manera d'existir, de perdurar. S'havia convertit pràcticament en una captació de delators i infiltrats. Allà, quin caire agafa la infiltració? En què es converteix? I en què es converteix la gent que no està infiltrada? Sí, a Romania crec que era no sé si era la tercera part de la població o una part molt important servia al règim i en el cas de la República Democràtica d'Alemanya també era així. Bé, el que passava a la República Democràtica, que és el que també va passar aquí amb la dictadura franquista i el que passa amb qualsevol sistema opressiu, bàsicament, la primera norma coneix on ets perquè no t'enxampin i és una tasca de supervivència, no? Aquesta seria una tasca heroica en aquest cas, amb conseqüències que poden anar cap a la vida, no? La vida pròpia. Però, bàsicament, burlar sempre a qui et vol vigilar, que és l'única manera de... I després, bé, teixir aquestes aliances de lleialtat, que era la manera com es va fer aquí, d'altra banda. Suposo no seria molt diferent en el cas de la RDA o de Romania o de qualsevol règim dictatorial, no? No sé si teniu... Jo... Sí? Anem a Pasolini? Anem a Pasolini. Aquest text que hem compartit de les Sí, Armes? perquè ja que l'hem compartit el podem comentar. Sí. Sí, aquest text es va publicar el 75 al Corriere della Sera
que era el buit de poder. El títol era aquest. I ja s'ha popularitzat com l'article de les lluernes, que Pasolini ens parla de resistència, que és de fet el que estem parlant en aquesta sessió, i posa la imatge molt gràfica de les lluernes, que especialment en zones urbanes s'han perdut per culpa de l'excessiva il·luminació que tenim, que és també un dels problemes, no? La contaminació lumínica que tenim a les ciutats. I llavors ell fa el paral·lelisme d'aquestes lluernes amb una manera de viure molt més en comunitat, molt més clandestina, molt més inaprensible pel poder. I llavors ell ens diu que com les lluernes, totes aquestes formes populars estan desapareixent. Abans ho deia, que les formes de vida eren molt més comunitàries. Clar, la Barcelona mateix que vaig conèixer jo no té absolutament res a veure que Sant Antoni, on vaig viure jo, amb la gent al carrer, amb cadires, amb la gentrificació que hi ha hagut en els últims anys. Tots aquests llaços col·lectius s'han perdut bàsicament per aquestes noves maneres de viure, de relacionar-nos, que ens han fet perdre els lligams els uns amb els altres, i més amb les tecnologies, com abans hem comentat. Bé, ell posa, per exemple, ja sabeu que va escriure poesia en el dialecte friülà, que està emparentat amb el romanx de Suïssa. Sempre hi ha el debat si són dues llengües diferents, si és la mateixa. Bé, possiblement sigui la mateixa, amb tot allò dialectal, amb tot allò petit, amb tot allò que forma una comunitat, un argot. Hi ha un altre article que parla dels argots dels napolitans. Ell contraposa la falsa democràcia de la democràcia cristiana i italiana amb el feixisme i diu que tots dos són pràcticament indestriables, que suposo que això era incomodíssim i realment ho era en aquell moment. Hi ha un altre que parla del poeta Sandro Penna, que s'ha traduït recentment, per cert, i arriba a dir que l'època feixista a Itàlia era meravellosa. No perquè hi hagués el feixisme, sinó perquè, segons Pasolini, aquella vida comunitària, aquelles famílies, eren reductes impenetrables pel sistema. Llavors, Pasolini què ens diu? Ens diu que el consum, a poc anirà, en forma de nou feixisme, serà el que anirà minant aquestes estructures, i no es va equivocar gens. En aquell any 75, poc abans de morir, hem passat més de 40 anys i el diagnòstic ha estat molt certer. Hi ha un altre autor, que és Didier Berman, a Survivants de Luciol, que ens diu que ho capgira una mica, diu que les lluernes són una forma de resistència i que ho hem de veure com una cosa positiva, encara que siguin lluernes minoritàries, encara que siguin llums tènues, però que són llums que ens poden il·luminar, que existeixen, que potser numèricament són petites, però que hi són, i és aquesta actitud resistent que de vegades pot ser molt fatigosa, com he dit abans, i que de fet són una llum de lluerna que constitueix la idea que jo defenso de la infiltració, que no vol dir, com comentava abans, que tots haguem de ser de cop i volta uns herois. Penso que la cultura pot fer molt en aquest sentit, sense idealitzar-la gens. Jo distingiria entre cultura creació o cultura formació o encara millor construcció d'un mateix. Al final la infiltració va per aquí. Jo penso que és bàsica aquesta construcció crítica d'un mateix, sotmesa sempre al dinamisme i més en els temps que corren. És allò que els alemanys distingeixen entre Kultur i Bildung. A mi m'interessa el Bildung, aquesta formació
d'un mateix. La cultura seria, doncs, bé, les grans obres, els grans noms, els cànons, i després vindria aquest Bildung, aquesta formació, aquesta construcció d'un mateix, seria què en fem nosaltres de tot això, que em sembla molt més interessant, no? Com ens arriba aquest missatge, més enllà de dir que hem vist l'obra de moda, que hem llegit el llibre que tothom llegeix o que hem descobert, no sé, una cosa amagada, però què en fem d'aquesta cosa amagada? Com ens transforma la nostra vida? Com ens canvia la nostra manera de pensar, de relacionar-nos amb els altres, de sentir, de comunicar-nos amb el que és inaprensible o ens depassa, no? Aquesta és la gran pregunta i això ho podem fer. És una tasca que no ens la impedeix ningú, que està sotmesa, evidentment, no tothom té el mateix accés a la cultura, ja ho sabem, ni les mateixes oportunitats, i aquí està la qüestió de fer que tothom tingui el màxim accés o l'accés total, en igualtat de condicions, a aquesta formació, a aquesta construcció personal i, més enllà d'aquí, aquesta cultura. Per tant, sí, resistència de les lluernes i també constatació d'aquest consum que està destruint les formes tradicionals de relacionar-nos amb els altres. Si això hi afegim, com hem dit abans, tota la tecnologia, doncs el menú ja és bastant indigest, no? Però al final és preguntar-nos, retornar les qüestions a nosaltres mateixos, no? Que és una cosa, ser capaços d'incomodar-nos a nosaltres mateixos, que és el que ha de fer el pensament i la creació, no? La cultura tendeix a ser l'estrat, el sediment, allò que roman, que és bastant immòbil, que és bastant elitista, que mesura qui entra i qui surt, la construcció i la formació, doncs, és una altra cosa. Hi ha qui no té els mitjans i llavors doncs ho rebenta. Esmentaves el Llum-Bif, doncs és un cas clar de rebentar i situar-se. Després amb milers de contradiccions, com tenim tots, perquè no deixa de ser una icona també del consum, del capitalisme, etc. Però bé, és... Encara tenim temps per una darrera pregunta o un parell, si voleu. Aquí en el cantó d'aquí. Ah, i en el cantó d'allà. Sí, agafem les dues, sí. Sí, les fem Les recollim seguides. i així podem anar tancant. I hola, gràcies per compartir les idees vostres. Hi ha dues coses que se m'acudien ara. Una ve d'abans, que m'he posat una miqueta nerviós i he decidit no dir res, però llavors m'hi he repensat. Que pensava que per la resistència el compromís és una cosa fonamental, crec. I penso que també és de les poques maneres que tenim de desarticular la desconfiança. Llavors, com creieu que són compatibles el compromís, l'anonimat, la infiltració de totes... Tant la infiltració com la contrainfiltració. I llavors em venia una idea ràpida al cap, que era el gran desequilibri que hi ha entre la infiltració del periodista o de la persona de peu que decideix infiltrar-se en una organització feixista, els exemples dels que heu parlat. Altres exemples més recents i menys arriscats, per exemple, a mi em cau molt bé el Facu Díaz, que és un còmic que va fent coses, i amb les manifestacions de les últimes setmanes, una de les coses que fa sovint és estar dintre dels canals de Telegram dels xats de dintre d'aquestes manifestacions i es dedica a revisar com és tant la litúrgia com la narrativa allà dintre. O sigui, crec que un tipus d'infiltració es corre perill de mort, un altre tipus d'infiltració, que és la de la policia a grups d'esquerra, bàsicament el perill que corres és que et salti la tapadera i no tinc gaire clar ni de que... No sé què pot passar, però què en penseu sobre això? I sobre això últim que estàveu dient, pensava en que el gran infiltrat del nostre temps és a les butxaques de tothom i es diu algoritme. I que trobo que l'algoritme és un dels principals mediadors entre nosaltres i el món i a sobre no és igual per tothom. Ja sabeu tot allò que en funció de què hagis mirat abans
et passa uns principis o uns altres, no? I crec que això és tot. Gràcies. Molt bé, gràcies. Recollim el de la companya i així podem... Ah, vale. Llavors, cap més, segur, Sí, sisplau. Em venia fa una estona el concepte també de porta giratòria i el sentit de que a vegades t'infiltres i no ho saps. O fins i tot t'infiltres, dic que m'infiltro, vale. I a vegades te n'adones que les coses estan molt més allà es pot entrar i sortir. I es pot entrar i sortir fins i tot... Jo, per exemple, vinc amb paracaigudes quasi del Museu Olímpic, Salut Mental i Esport, no? I llavors es deien tot de coses que em semblaven interessants per d'on jo vinc, la meva pròpia experiència. Parlaven d'esport d'elit olímpic i llavors, de cop i volta, passaven mites per allà i els veies passar, perquè aquell lloc té uns objectes bastant, al principi, interessants. I demà hi ha un espai que, no sé si s'han infiltrat o no, però a la llotja hi ha una fira, festival, New Space Economy o alguna cosa així, economia de l'espai. I no vol dir que l'hagin d'estalviar, sinó que potser sí que estem per tirar coets. Llavors, en aquest sentit, jo me n'he adonat que a vegades veus una porta, sembla que no puguis passar, però envies un correu i dius sí. I llavors passes i coneixes, i llavors et trobes en situacions que no t'hauries pensat que t'hi poguessis trobar, i és molt més natural i a vegades és divertit. El que passa és que, clar, això dels coets... Molt bé. Sí, si voleu anar tancant. Sí, no, si vols recollir i tanquem. Sí. El compromís és bàsic, estic totalment d'acord. És bàsic. Jo n'he parlat molt en aquest llibre que esmentaves, Marina, del dilema de l'amor, perquè venia a dir que si volem amor de debò hem de tenir alguna forma de compromís, la resta ens ho podem passar molt bé i pot ser molt divertit, però serà efímer i no serà cap gran amor. La idea de compromís, que està bastant de modè avui dia, tu la reivindiques molt, per cert, la idea de compromís, perquè és bàsic i és molt política, la idea de comprometre's amb alguna cosa. Torno a dir, sempre cadascú segons el moment vital que estigui, el temps de què disposi, les energies, el compromís d'una sèrie de qüestions que marquen la nostra vida i mantenir-nos fidels a això crec que és molt important i molt necessari. I el que deies tu m'ha suggerit també aquesta cosa que m'agrada, de ficar-se, que ens hem de ficar en indrets on no, com deia abans, no ens esperen. Una de les coses que tenim a la nostra societat, un tret, és que està molt segmentada, tot està segmentat, no? És a dir, i tot distribuït per públics. Això ho adrecem aquí, això és per gent gran, això per la canalla, això per una classe social no sé què. Llavors, travessar tot això i fer aquestes polítiques que realment recuperin aquest abast de comunitat, que pot ser gran i pot ser micro també, que és molt important anar forjant, que penso que s'està fent. En molts àmbits sorgeixen moltíssimes iniciatives que són petites però que si les suméssim, tot aquest univers atòmic ens donaria moltes sorpreses. És qüestió de conèixer. Però aquesta actitud d'anar a explorar em sembla molt interessant. No sé si podem acabar amb una mica de poesia? Sí, sisplau. Sí? Sembla bé? Si passem... Jo havia portat alguna cosa. Mira, un poema d'Aina Torres, que va fer aquest llibre que es diu 2 hiverns i un incendi,
Són coses que estan en relació amb el que hem parlat. Es titula Dialèctica, que és aquesta cosa que ens remet molt a Hegel i Marx. Ja sabeu que Hegel el que pretenia és superar la particularitat de la consciència singular i portar-la cap a la substància universal. Què vol dir això? Portar-la cap a l'estat, és a dir, que ens identifiquéssim amb la idea de l'estat, que després això és un... Habermas seria la deriva de... Després té coses molt interessants, Hegel, no? Però aquesta idea a mi sempre m'ha fet molta por de lluitar contra el que uneix per acordar-te amb aquesta universalitat, no? Que a mi em fa por. Crec que ha de ser al revés, no? No deslliurar-nos del que som, sinó preguntar-nos què som. I és una activitat també espiritual i política alhora. Bé, dialèctica, sense més. Seré sempre el sotrac, la passió de cada lluita i la veta que s'estén fins a l'entrecuix del món, on les paraules s'apilen per néixer i contradir-se. Perquè tot és dialèctica, una immensa paradoxa, un diccionari que es mou entre les parts oposades. I la nostra gran acció, donar nous significats i defensar-los, si cal, amb la força d'una fona. Jo crec que aquests versos resumeixen molt bé algunes coses que hem parlat, no? Sobre el llenguatge i, si convé, doncs traiem la fona. Poeta de les cendres de Pasolini. Un fragment, perquè és un poema torrencial, un riu, i fa així, aquest fragment. La cosa més important de la meva vida ha sigut la meva mare. Se li ha d'afegir tan sols ara en Nineto. Nota a peu de pàgina, el Giovanni Davoli, que ja coneixeu segur de les seves pel·lícules, figura mítica. No? El 42 en una ciutat on la meva terra està en ella mateixa, que sembla una terra de somni, amb la gran poesia. De la impoeticitat, un formiguer de pagesos i petites fàbriques, molt benestar, bon vi, bona taula, gent educada i grullera, un poc vulgar, però sensible. En aquella ciutat vaig publicar el primer llibret de versos, amb el títol, aleshores conformista, de Poesia a casar-se, dedicat per conformisme al meu pare, que el va rebre a Kènia. Era ja pres, víctima ignorant i acrítica de la guerra feixista. Li va fer un plaer immens, ho sé, de rebre'l. Érem grans enemics, però la nostra enemistat era part del destí. Era fora nostra. I senyal d'aquell odi nostre, senyal ineluctable, senyal per una investigació científica que no s'equivoca, que no pot equivocar-se. Aquell llibre dedicat a ell era escrit en dialecte friulà, el dialecte de la meva mare, el dialecte d'un món petit que ell no podia no menysprear, o en qualsevol cas acceptar-lo amb la paciència d'un pare. Dialectes, llenguatges. I per acabar, abans parlaven d'aquest llibre Centaures i Rossinyols, que és l'últim que he escrit, doncs un poema que té molt a veure també amb el tema de les xarxes i d'aquests llenguatges que també se'ns infiltren. No? El títol és Verger dels Unabombers, que és una picada d'ullet al Verger de les Galanies de Josep Carner, però una mica modernitzat, i diu així. A la foscor de les rèpliques humanes, el crit. No t'assemblis tant a mi o moriràs. Només tens dret a l'enfarfec, i prou. Qui t'estimarà, però? Les màquines. Les adorarà com ídols i conversarà com si fossin àngels que sol·lícits ens visiten de nit. O bé qui les destruirà una a una com un unabomber atzurat. Si arquites de Tarent construir un artefacte articulat, dotat de llargues ales, jo vull un androide que em reciti Carner en veu baixa. Potser aquells versos resplendents que fan així. Aire subtil, airet de melangia. Digue'm si has vist el meu ocell daurat. Sols maleïm el traç del món més recte, el gust del fosc afany. Convertida en màquina, la humanitat s'encarna en cada error. I així t'amo, capgirat en tu. Copia'm el teu codi. Soc un troll. Gràcies. Soc un troll. Gràcies.
Gràcies, Lluís. Gràcies. Molt bé, ens veiem el mes vinent. Potser han desaparegut les lluernes, però encara creiem a l'Escola de Pensament que per desobeir l'apocalipsi ens podem deixar enllaornar per les paraules. Gràcies, Joan Carlo. Gràcies, Marina. Gràcies a tots. Gràcies. Gràcies.